Per veure les nostres comandes farem servir aquest cercador, acotarem allò que vulguem i cercarem. Aquí ens apareixen les nostres comandes. Com veiem, hi ha 3 estats diferents: pendent, preparat i entregat. I d'altra banda, hi ha 3 estats de cobrament: pendent, enviat a rebuig i cobrat. El primer pas seria preparar la comanda. Aniríem a preparar. Des d'aquí seleccionaríem aquells productes que volem preparar, en aquest cas tots. Aquí indicaríem la data de l'albarà, que pot ser modificable, el responsable assignat en aquest albarà i, per últim, si ho volem fer visible els responsables a la plataforma. Aquí podríem seleccionar una altra forma de pagament i podríem o preparar i lliurar. En aquest cas prepararem i guardarem. Si ara tornem a les nostres comandes i cerquem, veurem que ja ens apareix com a preparat. Per entregar-ho, ho podem fer des d'aquí, al camió, o bé seleccionant i lliurant. I ara veiem com l'estat ha canviat a entregat. Ara anem a cobrar-ho. Com veiem, està pendent. Tenim diferents opcions. Podem cobrar-ho directament, amb la qual cosa ens apareixeria gris, com aquest d'aquí, o bé ho podem enviar a rebuts. Per enviar-ho a rebuts, ho farem des d'aquesta icona d'aquí, marcarem el xec i ho enviarem a rebuts. Quan seleccionem aquesta opció, ens apareix aquesta pantalla. Aquesta pantalla ens permet fraccionar l'import de la comanda amb un total de 12 mesos, però sempre serà amb el mateix import cada mes. Doncs en aquest cas seleccionarem 2 mesos, ho podríem afegir a rebuts existents i agrupant comandes en un sol concepte. I d'altra banda podríem modificar l'agent emissor i ho enviarem a rebuts. Un cop enviat a rebuts, veiem com ens apareix l'estat i ens indica que està dividit en 2 mesos. Un cop ho haguem enviat a rebuts, ja se li cobrarà automàticament. D'altra banda, tenim una altra comanda que veiem que està cobrada i entregada. Podríem tornar-la a passar pendent i podríem desfer l'entrega. Per últim, sempre tindrem un PDF de l'albarà, al qual podrem entregar als pares o bé es podran descarregar.